treballem per afavorir oportunitats laborals a persones que estan en alguna situació de vulnerabilitat, tant perquè tinguin una discapacitat o perquè estiguin en situació de risc d'exclusió. La nostra feina és oferir suports per tal que la persona encaixi en el seu lloc de feina, tenint en compte els seus interessos, les seves motivacions, les seves habilitats. Com ho fem? Doncs Ampans té un centre especial de treball amb un ampli ventall d'activitats laborals i de negocis. També s'ha creat una empresa d'inserció per atendre les persones en situació de risc d'exclusió, mitjançant itineraris i formació en el lloc de treball. Hem creat projectes nous relacionats amb temes d'atenció al client perquè ens aporten tot el tema de la visibilitat i la presència a la comunitat. Des del Servei d'Orientació, Formació i Feina acompanyem al voltant de 1.000 persones l'any per la recerca de feina i la millora de la seva ocupabilitat. Atenem a persones amb discapacitat intel·lectual, discapacitat física, malaltia mental i també a persones en situació de vulnerabilitat i en risc d'exclusió, especialment els joves, persones beneficiàries de la Renda Garantida de Ciutadania, dones, aturats de llarga durada. El servei està format per un equip de professionals multidisciplinar que el que fa és orientar i acompanyar les persones. Tot aquest treball el fem colze a colze amb les empreses per d'alguna manera determinar quines són les seves necessitats en relació a llocs de treball a ocupar, però també per la realització de les pràctiques, per detectar noves necessitats formatives i, evidentment, per obtenir llocs de treball. El que fem és donar solucions a les empreses, ja siguin a les nostres instal·lacions o a les instal·lacions del propi client. Dins de totes aquestes solucions que oferim nosaltres, tenim des d'etiquetats a controls de qualitat, ensamblats, qualsevol activitat que es pugui fer amb les mans, nosaltres la realitzem. Dins d'aquestes activitats ens ajuden tots a la diferència que tenim de perfils per poder adaptar cada perfil a les tasques que millor se li puguin donar. I aquí és on nosaltres, amb els encarregats, amb l'ajuda de la Marta i altres psicòlegs, intentem adequar cada tasca als diferents perfils que tenim per intentar treure el màxim rendiment de la tasca en si i del mateix treballador. Al principi és curiós perquè la majoria de clients acaben venint per complir la llei de la discapacitat, però a la llarga acaben veient que som capaços de fer feines molt precises, amb molta qualitat i sempre ben fetes. Som molt bons perquè som molt constants. Ampans Servei de Neteja disposa d'una àmplia plantilla de treballadors formats i capacitats en mètodes i processos de treball de neteja i això ens permet atendre qualsevol necessitat que pugui esdevenir a casa dels nostres clients. Treballem amb maquinària moderna i d'última generació que ens permet donar una millor qualitat i resultat en els treballs realitzats, alhora facilitar els treballs a la persona treballadora. Pel que fa al sector de la planta i la jardineria, a Ampans tenim dos grans projectes. Un és el Garden d'Ampans, és el centre neuràlgic de la planta i de referència a la comarca. És un centre que porta més de 30 anys de trajectòria, que crea molts llocs de treball, molt visible. Un dels altres serveis que oferim des d'Ampans és el servei de jardineria, un equip de més de 40 professionals dedicats a manteniment d'espais verds, a creació de projectes paisatgístics, molt adaptats al territori, cada vegada jardins més sostenibles i autòctons. Ampans fa molts anys enrere va començar a fer la recollida del vidre i del paper, vam ser pioners al Bages. A dia d'avui fem tota la recollida selectiva de la comarca del Bages i a més també hem entrat a fer el porta a porta. Hem arrencat un nou servei de recollida de banyeres a deixalleries i principalment ens dedicarem també a tot el tema de les empreses privades i polígons industrials. Ampans sempre ens ha fet molta il·lusió obrir els nostres projectes a la comunitat i quan parlem d'empreses, cada vegada són més les empreses que volen venir a viure experiències amb nosaltres. Organitzem i oferim aquests espais perquè empreses puguin venir a fer team buildings, a fer maridatges, a fer les seves experiències. I aquí també incluïm uns serveis que dintre de la Fundació tenim càtering propi, tenim productes propis que podem oferir perquè tota l'experiència generi oportunitats. Quan venen a fer un team building amb Ampans, busquen valor social, connexió, autenticitat. I tot això ho aconseguim tant amb les activitats i les experiències, com els espais, com els usuaris de la Fundació que també ens acompanyen dins d'aquestes experiències.
Tenim la sort de que en Pans comptem amb espais que poden fer possible molts tipus d'esdeveniments. Urpina, tenim Coma Vella, també el Centre d'Art L'Art de Viure. Nosaltres invitem a les empreses a venir a fer el format de sortida que ells prefereixin, amb la qual nosaltres podem personalitzar totalment aquesta experiència segons les necessitats de l'equip. A través de l'elaboració artesanal de formatges Muntanyola, oferim ocupació de qualitat a persones amb discapacitat intel·lectual i en situació de vulnerabilitat. Aquest projecte d'economia social és també un exemple d'innovació i compromís al territori, ja que treballem amb productors locals i amb criteris de sostenibilitat. El resultat són formatges de gran qualitat que han estat reconeguts en premis nacionals i internacionals.